Hi havia una vegada un hospital que no tenia platja, ni camp de futbol, ni pati d'escola, ni festes d'aniversari. En aquell hospital tot anava a un altre ritme. Costava acostumar-se a aquella vida. Podia semblar que no hi havia temps perquè passés mai res. Però era al revés. En realitat, hi passaven moltes coses. Però tot a una velocitat diferent. Molta gent es pensa que quan ets aquí tot s'atura. Però jo crec que aquí pots trobar una bona raó per viure. I en aquell hospital hi vivia jo. Tot i que feia 2 anys que estava allà, no tenia amics. Però no perdia l'esperança. I cada matí, en sortia el sol, imaginava amb totes les meves forces que aquell dia ingressaria un nen. Un nen que ho canviaria tot.